Pedra seca és aquella construcció que fa servir pedra i no fa servir cap massa, d'acord? Per enganxar-la, ni ciment, ni fang, ni cap altra massa. Aleshores, primer de tot vull fer un breu repàs de la història d'aquest art, perquè penso que és segurament la segona tècnica d'arquitectura més antiga que ha inventat la humanitat. La primera potser seria la construcció en fusta o en vegetals, la típica cabana, com la que hem fet tots de nens, i que es remuntaria a èpoques paleolítiques molt primitives, i la pedra seca no es té cap prova al respecte, però segurament a l'època paleolítica, quan els humans vivien en coves, doncs ja feien potser parapets, barreres, muralles, a la porta de la cova i segurament feien servir pedra. El que passa és que devien ser construccions molt precàries i potser feien servir pedra i també fusta i el que trobessin. Aleshores, les primeres proves de construcció en pedra seca són les construccions megalítiques. Veu? Com els dòlmens, per exemple. Aquí ja hem fet un salt, des del paleolític a una època post-neolítica, que aquí la gent que ha fet això ja sap conrear la terra, ja sap criar animals i també sap fer metal·lúrgia. El que passa és que sapiguem no saben escriure, per això ho considerem prehistòria. Però pel que veiem ja dominen la construcció, segurament a més de pedra seca dominen altres tècniques, però la construcció megalítica es caracteritza, La construcció megalítica vol dir pedres grans, per això es diu megalítica. Mega és gran, lítica és pedra. Aleshores és una construcció que té un disseny molt senzill, això és un arquitrau, és la construcció més senzilla que existeix, és l'arquitrau. Pilars amunt i un sostre pla. Així, la construcció és molt senzilla, però la tècnica per arribar a posar aquests blocs és molt complexa. D'acord? O sigui, és molt elaborat, és un currazo. D'acord? Aquest tipus de construcció, el seu màxim exponent, després seran les grans construccions com les dels egipcis o les dels inques, tot això, que no la tractarem perquè nosaltres ens dedicarem més a construccions més humils, Hem d'estar per girar aquí. I ara hem fotut un salt d'un parell de milers d'anys. El dolmen d'abans potser té 5.000 o 6.000 anys. Això tindrà uns 3.000 anys d'antiguitat. I ja és molt similar a la pedra seca que coneixem. A més, com que dona la casualitat que això és pedra calcària, com la nostra, la tècnica s'assembla molt. Això és un lloc que es diu la Naveta d'Estudons, que es troba a Menorca, i va ser construït per una civilització també postneolítica, també metal·lúrgica, però també prehistòrica en el sentit que no se'ls coneix escriptura, tot i que en aquest moment prehistòric ja existeixen civilitzacions que escriuen més lluny, Em sembla que tinc una altra foto de la naveta perquè es vegi millor, de més a prop. Veiem que és una espècie de molassa bastant més gran que les que coneixem avui en dia i un marge molt similar als que fem ara. D'això el que veiem és que en aquells temps, fa uns 3.000 anys, la tècnica de la pedra seca ja estava plenament elaborada i que, de fet, no ha millorat des d'aleshores. O sigui, el que feien aquesta gent és el mateix que sabem fer ara, millor i tot. Sí que es veu quan fas un salt una mica més endavant, que a mesura que avança la història i hi ha una mica el que coneixem ara com globalització, però dintre del Mediterrani, les tècniques de la pedra seca continuen, però s'hibriden amb altres tècniques. D'acord? Això és una construcció íbera, això és a l'Arrou, aquí a Vilanova, i és la típica construcció d'aquelles èpoques, això es fa 2.000 anys, hem fet un salt de 1.000 anys més, i aquí el que fan aquesta gent és combinar, el que fan és fer servir la pedra seca per fer els fonaments, o de vegades una tècnica que ja no és pedra seca, que és pedra amb fang, això ho podeu veure a moltes masies, moltes cases antigues d'aquí de Cubelles estan fetes així, amb pedra i fang, i al damunt d'aquests fonaments de pedra aixequen segurament amb tàpia o amb adob, amb fang. D'acord? Aquests estils de construcció en pedra seca continuaran al llarg de l'època romana i al llarg de l'època medieval també,
i bàsicament no han canviat gaire. Ara us he posat aquesta foto, que no és pas d'un marge, sinó d'unes jornaleres que estan baramant, per il·lustrar el moment més important, no en evolució de la tècnica, però sí en expansió d'aquesta tècnica de la construcció en pedra seca, que és durant els segles XVI, XVII i XVIII fins al XIX, hi ha una gran expansió agrícola aquí a Catalunya, concretament aquí al Penedès amb la vinya, i això farà que es construeixin molts marges de pedra seca, que segurament quasi tots els marges que avui veiem al voltant nostre corresponen a aquesta època. Per tant, aquesta gent serien dels que hem heredat la tècnica de la pedra seca que coneixem avui. Ara ja deixarem de parlar de història, i el que faré és analitzar els diferents tipus de construcció en pedra seca segons primer el tipus de roca, perquè clar, com que les roques poden tenir un pes molt diferent, una forma diferent o unes qualitats diferents, doncs es poden fer coses diferents. Això és una construcció feta amb pedra pissarra. La pissarra és una pedra que fa lloses molt planes i aleshores es poden fer moltes filigranes. És una construcció molt esquelètica, la construcció en pissarra, en el sentit que no fa falta fer marges gaire amples perquè encaixen molt bé, d'acord? Però alhora les peces són petites, o sigui, si abans el que dèiem abans era megalítica, construcció megalítica, això és microlítica, és pedra bastant petita sempre. Això és... Ai, perdó, una cosa que no us he dit és que aquesta d'abans, això és Irlanda. Que a Irlanda i aquí al Pirineu també ho podem trobar, aquest tipus en pissarra, però sobretot he posat la foto d'Irlanda perquè la pedra seca en pissarra és bastant característica dels països cèltics. Això és a Galícia i és construcció de pedra seca amb granit. La roca granítica és una roca molt més feixuga que la pissarra i que la nostra calcària, i a més es trenquen blocs molt grans, molt irregulars, que després els bargeters han de tallar en formes més regulars. Per tant, aquest tipus de construcció és la que conserva més rasgues de megalitisme. És a dir, això és una aldea que jo he viscut, amb aquesta aldea, es diu l'aldea d'Acabada, es troba a Gaixate, que és un poble del comtat és d'Alama, del Consell d'Alama, a Pontevedra. I doncs aquest tipus de construccions que fan allà a Galícia, el que em vaig fixar és que són molt més simples que les nostres, en el sentit que com que tenen pedres molt grans, el que fan és tallar grans blocs i són d'una sola filera, d'acord? És pam, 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 és megalític. Cadascun d'aquests blocs pesa de l'ordre de 200 a 500 quilos, i per tant la construcció en pedra seca a Galícia fa servir molt més palanques, troncos que fan de rodets per poder facilitar el moviment d'aquests grans blocs. No fa servir res de reble, ara us parlaré del reble, que el reble és el típic de la construcció en pedra calcària, com la nostra. Ara ens centrarem a parlar més amb aquesta perquè a la nostra comarca, Penedès i Garraf, només tenim pràcticament aquest tipus de roca i ens hem desenvolupat amb aquest tipus de roca. La construcció en pedra calcària, com que la pedra calcària és una pedra bastant lleugera que s'esquerda amb facilitat, es trenca, consisteix en guardar les pedres més bones per ficar-les a la part de fora i omplir a dintre del marge amb tot el reble, tota la pedra petita. Ara un cop hem parlat hem classificat una mica els tipus de construcció segons el tipus de pedra. Una altra manera de classificar els tipus de construcció és segons la utilitat que tindrà aquesta construcció. Això que veieu aquí és una sèrie de bancals, de marges amb una funció agrícola, i són segurament el tipus de construcció en pedra seca que ocupa més quilòmetres i que és el més important. És el més senzill, però és el més important perquè és el que més s'ha fet servir, d'acord? I és el que va tenir aquesta importància tan gran abans quan us parlava d'aquesta expansió agrícola. Doncs aquesta expansió agrícola el que es va fer sobretot és això. Per què? Doncs perquè els agricultors primer sempre cultiven les parts de fons avall, que són molt més fèrtils,
però quan aquestes terres s'esgoten i es vol expandir més l'agricultura, comencen a pujar pels vessants, el que haurien de ser boscos, es van substituint, no? I aleshores, en aquesta època de gran expansió, es van arribar a fer marges d'aquests agrícoles, aquest paisatge escalonat es va arribar a fer fins dalt de tot de la Talaia, fins dalt de tot el Pic de l'Àliga, és a dir, pràcticament el 90% de les nostres muntanyes potser van arribar a tenir aquest aspecte. Després es va abandonar. Després, al llarg del segle XX, tot això es va anar abandonant i ara s'ha anat emboscant. Aquí veieu com es fa per dintre un marge. Això és aquí a Vilanova i la Geltrú, una finca que hi ha a prop del Mas de l'Artís. I m'agrada aquesta foto perquè es veu com estan fets per dintre. Veieu els marges de pedra seca, els marges de funció agrícola, el que són més aviat que una paret és un talús, d'acord? Que està aguantant tot el seu pes a la mateixa muntanya. Aleshores, la nostra feina més aviat que fer-ne de nous avui en dia és refer els esvoranys, els llocs on s'ha trencat això. I aleshores el que primer que fem és treure tota la terra, perquè hi ha molta terra allà al mig, saps? I aleshores es van aixecant pisos i, com us deia, es fica sempre la pedra bona, les pedres més boniques, més grans, com aquestes que es veuen a la foto dels meus peus, són les que aniran a la part de fora que es veuran. I el reble, que són pedres petites, que s'han d'anar replegant amb un capazo o amb un cistell o amb una carretilla, es van omplint a dintre. És molt important a dintre posar reble i no posar terres. A vegades la gent fa la cagada de ficar terra i aleshores és quan el marge al cap de poc temps va cap avall, perquè la pedra trencada es comporta d'una manera més estable davant l'erosió, i en canvi la terra és líqua i marxa i aleshores queda buit el marge i és quan et queden aquests marges amb una panxa. Aquí en veieu ja amb un altre marge, això és a Tortosa, a Vítem, és fa molts anys. I veieu com a mesura que el marge T va pujant, en aquest marge al final treballes des de dalt. Si al principi treballaves al marge de baix i vas aixecant blocs, al final el que fas és treballar des del marge de dalt, perquè has anat fent pisos i aquests pisos, a mesura que poses una filera de pedres, doncs vas omplint amb reble. De tant en tant, això no es veu aquí a la foto, però de tant en tant s'ha de ficar alguna pedra que faci travessera, que toqui cap a dintre.